Aquest premi ha sigut molt important perquè, en el fons, per mi és un premi col·lectiu. Encara que ens l'hagin donat a nosaltres, tenim una comunitat de dones molt gran en la qual es fonamenta aquest projecte i actualment tenim més de 4.000 dones a tot l'estat espanyol que ens segueixen, no? I ha sigut molt important, un reconeixement a la feina ben feta. El 2050, el 75% de les professions seran STEM i si no ho fem, doncs estarem condemnant a les dones a l'atur, als salaris precaris i a no tenir tantes oportunitats com tindran aquestes feines que seran molt més demandades. Tenia esperança, no? Tenia esperança perquè crec que portem 5 anys del nostre 5è aniversari i pensava, és el moment, no?, del reconeixement. Ha sigut una llarga trajectòria, molta gent treballant, som una gran xarxa i crec que la veritat és que era un reconeixement per a totes.